Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. L'any 2012 va començar a caminar el procés independentista. Des de llavors fins ara, tant el debat polític com social no ha parat de créixer fins avui, que estem a les portes de l'1 d'octubre, que és la data que va marcar el president Carles Puigdemont per la celebració del referèndum. Avui hem vingut fins aquí, fins al Palau Robert de Barcelona, per entrevistar a la persona, el polític, que va començar a posar les urnes i va començar a eixamplar el camí perquè els ciutadans catalans poguéssim decidir el futur polític d'aquest país. Avui comencem el Pros i Contres, aquesta 12a temporada, entrevistant Artur Mas. Primer de tot, president, com està? Doncs bé. Tranquil? Tranquil. Dintre tranquil, de tot? Però també decidit. No només tranquil. Tranquil, decidit, compromès. Suposo que aquests dies, poc o molt, deu pensar en el 9-N, en com van anar les coses abans de poder anar a votar, les dificultats que va posar el govern espanyol. No sé si ara s'hi semblen d'alguna manera o una altra, no? Però en aquell cas sí que és veritat que la resposta de la gent va ser que 2,3 milions de persones van sortir al carrer. Estem pel mateix? A veure, jo espero que estiguem per sobre del 9-N. De fet, per anar molt bé, hauríem d'estar per sobre del que va passar ara fa 3 anys enrere. També és veritat que objectivament en aquest moment les condicions són més dures perquè l'estat espanyol, amb l'experiència del 9-N, no està disposat a que repeteixi una cosa com aquella. I com que aquella vegada no van poder evitar que 2.300.000 persones anessin a votar, ara estan decidits a evitar-ho, doncs, mai millor dit, mano militari. I de què són capaços? Vostè que els coneix... Doncs ho està veient. Ho està veient. Són capaços d'intimidar, són capaços de fer por, són capaços de fer guerra bruta. Ara en tenim un nou episodi a Girona, probablement, en aquestes hores i en aquests dies. Són capaços d'intimidar a base de la policia, a base de la Guàrdia Civil, són capaços d'entrar en els mitjans de comunicació, de limitar-vos la llibertat d'expressió, són capaços d'intentar amenaçar algú que munta un acte, per tant, la llibertat de reunió, de manifestació, estan atemptant contra els drets més fonamentals, prostituint l'estat de dret. Estan fent tot això. Ara, són capaços, com fa 50 anys enrere o 80 anys enrere, d'agafar l'exèrcit i enviar-lo? No, això no en són capaços de fer-ho, això no poden fer-ho. I de què més són capaços? Perquè tot el que estem veient aquests dies... Què més voleu? Han intervingut la Generalitat? No, per això li pregunto. És a dir, tot ho estem explicant com si fossin petites passes que van fent petits moviments. Tot és molt gros i tot sumat és enorme. És la intolerància en estat pur, és l'agressió en estat pur. Vaja, jo personalment penso una persona que no se senti del tot independentista, o gens, fins i tot, pot arribar a acceptar de viure en un estat que quan algú vol votar amb normalitat fa tot això que està fent? Què ens queda de l'autonomia catalana si no podem pagar ni la nòmina? Diuen que hem d'enviar les factures a Madrid, totes perquè les paguin des d'allà. És a dir, autonomia zero, liquidada, sense donar la cara, a més, sense aplicar l'article 155 de la Constitució, sense anar en els Corts. Creuen que són capaços d'aplicar l'article 155? Si ja l'han aplicat. Bé, de forma oficial, sí, no? Sí, és igual, però si és la pura formalitat. La suspensió de l'autonomia comporta moltes altres coses, també, no? Està suspesa l'autonomia. En el moment en què tu no disposes del teu pressupost, vol dir que estàs intervingut. I si estàs intervingut, vol dir que la teva autonomia està suspesa. Ja no tens autonomia. T'ho estan dirigint des de fora i ho fan, torno a dir, per la porta del darrere. Bé, hem de prendre consciència d'aquesta realitat, perquè ara fixeu-vos una cosa. L'alternativa no és entre la independència i un estatut d'autonomia que cada vegada és millor, que ens permet anar més endavant, que ens permet gestionar els recursos, les infraestructures, que ens permet invertir i garantir temes en l'àmbit social, en el model sanitari, en el model educatiu o universitat. Ja no estem aquí, ara estem. O ens en sortim amb el referèndum i amb constituir un estat català, o ens quedem arrasats a dintre de l'estat espanyol.
Aquesta és la realitat. Clar, perquè... I n'hem de prendre consciència d'això. És una cursa que per l'1 d'octubre, en la qual hi haurà algú que quedarà malament amb els seus. És a dir, perquè per una banda el president de la Generalitat i el govern es compromet i així ho han fet més d'una ocasió, que hi haurà urnes, que es podrà votar. Per l'altra banda, des de l'executiu de Madrid asseguren que no es podrà anar a votar el dia 1 d'octubre. Per tant, aquí hi ha algú que no se'n sortirà amb la seva, diguem. A veure, sí, però això no vol dir necessàriament quedar malament. Ja veurem. Jo sóc dels que penso que encara podem arribar a l'1 d'octubre amb els col·legis oberts i les urnes posades. Ara, no depèn de nosaltres que hi hagi centenars de policies o de guàrdies civils barrant el pas a la gent. Això no depèn de nosaltres. Vostè em dirà, però és mínimament normal que hi pugui haver policia impedint que la gent vagi a votar en una democràcia? Doncs miri, doncs no. Però a Espanya pot passar. Però és possible? Sí, és clar que és possible. Vostè s'ho imagina que el dia d'octubre, abans de l'obertura dels col·legis electorals? Sí? Jo crec que ho faran, sí. No tot arreu, probablement, perquè no tenen prou efectius, però intentaran doncs, bloquejar determinats col·legis més significatius, donar la imatge de que no s'ha pogut votar tot arreu, de que no hi ha normalitat, de que això no és un referèndum. Ells intentaran trencar les cames per tot arreu. Ja ho estan fent en aquest moment. Per tant, conclusió de tot això. Ja sabem que ells actuaran d'aquesta manera. Ja sabem que són agressors, que menys tenen els drets fonamentals més elementals, no? Que no tenen cap sentit ni respecte a la democràcia. Tot això ja ho sabem. Ara, la pregunta que ens hem de fer és al revés. És què estem disposats a fer nosaltres, que no depengui d'ells, per defensar els nostres drets i el nostre futur. Aquesta és la pregunta clau que ens hem de fer a Catalunya. Què estem disposats a fer nosaltres? El que fan ells ja ho sabem. Cada vegada més bèstia. Però i el que fem nosaltres? I això només té una resposta, aquesta pregunta. Només en té una. És quanta gent sense por i de manera completament serena els plantarà cara el dia d'octubre fent una cosa molt senzilla, que és sortint de casa i anant a votar. Aquests dies hem vist escorcolls per totes bandes, amb impremtes, amb mitjans de comunicació, el que diu la política de la por, no? Tot i aquest funcionament, aquestes mesures que pren el govern espanyol, som capaços d'organitzar encara aquest referèndum? És a dir, o fins a quin punt pot trontollar tot? Jo crec que sí, som capaços, vaja, som capaços. Jo crec que el govern i el Parlament i els ajuntaments, per cert, no tots, però molts ajuntaments d'aquest país, la gran majoria, estan fent tot el possible perquè el dia 1 d'octubre sigui un dia que es pugui participar amb normalitat, com passaria a qualsevol democràcia normal del món, no? Ara, és veritat que s'estan trobant amb unes dificultats objectives molt grans. Fixi's, la Guàrdia Civil anant per tot arreu com a desesperats, incautant-ho tot, us amenacen en els mitjans de comunicació, amenacen en les empreses privades, amenacen en els funcionaris i servidors públics, amenacen en els alcaldes i alcaldesses, amenacen a tothom. Perquè, clar, una cosa ara, és incautar cartells i paperetes, l'altra és que puguin anar amb escorcolls i trobar-se amb material que realment sigui sensible però ho estan intentant, ho estan intentant. Ara, ho acabaran trobant tot? Doncs ja ho veurem. Espero que no. Espero que arribem vius a l'1 d'octubre. Almenys tot s'haurà fet per arribar vius a l'1 d'octubre. Esperem que vius, com a mínim, puguem arribar. Vius, vull dir, ciutadanament i políticament vius com a país. No? Jo li recordo que quan era president deia moltes vegades no ens podem saltar cap pantalla. Des de llavors fins ara ens n'hem saltat alguna? Jo crec que no. Si creieu que sí, digueu-me'n una i així jo la podré... No, jo li pregunto perquè vostè tenia un full de ruta molt mil·limetrat. Sí, sí, jo crec que no. I sempre deia, hem de procurar que això se segueixi... És una cosa darrere l'altra per anar fent un procés que, des d'un punt de vista, diguem-ne, de tota la nostra raó, no pugui ser discutit, no? Jo crec que les hem anat seguint totes. S'ha posat una pantalla per aquí al mig que no estava inicialment prevista, que és aquest referèndum, però fixi's que aquest referèndum té tot el seu sentit democràtic, en la mesura en què encara no hem pogut demostrar que els independentistes passen del 50% dels vots, dels diputats sí, però dels vots encara no, doncs es vol comprovar de manera definitiva si aquesta barrera del 50% dels vots es passa o no es passa, per guanyar la legitimitat definitiva. Això s'està fent, no? Jo crec que s'han seguit totes les pantalles. Ara n'hi ha una que encara ens queda passar-la, que és la més important de totes, que és no tant l'1 d'octubre, sinó la pantalla de quanta gent en aquest país es creu
que la solució és un referèndum i quanta gent dels que vagin a votar estan disposats a votar que sí. I si aquest sis i aquesta participació deixen clar a tota Europa i al món que ens ho creiem, que ens creiem la democràcia a fons, que ens creiem l'expressió i la decisió de la gent a fons i que respectem el resultat de les urnes. Això ens queda per demostrar-ho i aquesta és l'última pantalla important que tenim per davant. I aquí ens ho podem preguntar des del punt de vista de la societat civil i des del punt de vista polític, no? La societat civil ho veurem el dia 1 d'octubre, quantes persones van a votar i farem el recompte de vots. Correcte. El polític ha estat més complicat. Al final s'ha quedat Junts pel Sí i la CUP, amb Catalunya Sí que es pot, amb una opinió molt diversa segons quina votació es feia i, per tant, sense una clara posicionament del que s'havia de fer, malgrat que l'alcaldessa Ada Colau ja ha dit que no posarà cap impediment perquè els barcelonins puguin votar. No? Vostè s'esperava alguna altra cosa a nivell polític? Li sap greu que els comuns finalment... Home, jo m'esperava més determinació i més compromís, no tant amb el tema de la independència, perquè la independència és una de les dues opcions. Tu pots estar a favor o pots estar en contra i qualsevol opció és tan vàlida com l'altra i tan respectable. No? Jo m'esperava més compromís des del punt de vista de la defensa del fet democràtic. Sincerament, me n'esperava més, com m'esperava molt més compromís de determinada gent que durant molts anys s'han situat en el món progressista i que a l'hora de la veritat, i no em refereixo només a gent de Catalunya, sinó a gent de tot Espanya, que formen part d'aquest progressisme o d'aquesta progressia, i que a l'hora de la veritat estan fent costat en Rajoy, i en el Partit Popular, i en l'Aznar, i a Ciutadans, i en els sectors més intransigents i més intolerants de tot l'estat espanyol. Aquí s'hi ha alineat també el PSOE i el PSC aquest cap de setmana passat, no? Diguem que s'anilien amb el posicionament de Rajoy de no deixar organitzar el referèndum. Vostè em diu, esperava alguna cosa més? Home, jo esperava dels socialistes no tant que duguessin suport a la independència, això jo no ho esperava, sincerament. Ara, que es desmarquessin d'en Rajoy i del PP, home, això sí que m'ho esperava. Tots aquests discursos de la nación de naciones, que diu el Pedro Sánchez, és compatible amb fer-li la cara a cara a en Rajoy quan en Rajoy està ensenyant la cara més intolerant de l'estat espanyol? Això és compatible? És compatible que tots aquests manifestos d'intel·lectuals que s'han situat en aquest àmbit de les esquerres i del progressisme durant tants i tants anys i que s'han manifestat a favor de tantes causes i avui estan al costat d'aquells que estan fent el que estan fent a través de la Guàrdia Civil, a través de la imposició sobre els mitjans de comunicació, tallant això que dèiem de la llibertat d'expressió, fins i tot amenaçant amb que determinats actes no es podran fer, perseguint alcaldes i alcaldesses, que són gent moltes vegades modesta. En definitiva, l'única cosa que estan fent és facilitar que la gent dels seus municipis puguin anar a votar, no a veure si voten que sí o voten que no, simplement anar a votar. I tota aquesta gent estan amb en Rajoy, amb el PP, amb l'Aznar i amb Ciutadans i companyia. Home, no sé si refereix també al grup d'intel·lectuals i personalitats. I m'esperava més d'aquella gent que van dir referèndum, referèndum, sí, referèndum, referèndum, i quan hi ha el referèndum, doncs, hi són però no hi són. Vull dir, home, si estem en el referèndum, estem en la vostra pantalla. Aquí heu de ser absolutament, no? I són i no hi són, no? Li deia, no sé si refereix a aquest grup d'intel·lectuals i personalitats que ara fa uns dies van signar un manifest també, que van fer públic en un mitjà de comunicació, també, del qual hi ha 37 catalans, alguns molt coneguts, com la directora de cinema Isabel Cuixet o la presentadora i periodista Rosa Maria Sardà. Sí, sí. Quan vostè llegeix i veu tot això, què pensa? A mi em sap greu per això que els deia abans, no? Perquè són aquestes persones que s'han manifestat sempre i han defensat sempre causes, moltes vegades, doncs, progressistes, no? Causes nobles i que en el moment en què veuen un estat, vaja, jo crec que ho deuen veure, no? Un estat que està agredint clarament a mitjans de comunicació, persones, càrrecs electes, que està inhabilitant, que està fent servir la justícia i la fiscalia per intentar resoldre un tema que és evidentment un tema polític, no? Entre dos mentalitats, entre la mentalitat i el projecte català i la mentalitat i la situació espanyola o l'estatu quo espanyol, en aquest moment, com, vaja, i a mi em sap molt greu que estiguin posicionats al costat d'aquella gent que estan fent l'agressió. Si tot és tan democràtic, o el que s'està fent a Catalunya i està ordenat i no ens hem saltat cap pantalla i es denuncia contínuament el posicionament del govern espanyol, del que està fent aquests dies, la intervenció que hi ha a la comunitat catalana i a l'autonomia, com és que Europa no diu res? Doncs miri, Europa, a veure, Europa no diu res. Els governs europeus no diuen res. Els governs europeus, els governs dels estats. Ara,
Europa no és només els governs dels estats. Europa també és think tanks, són mitjans de comunicació, són periodistes que opinen, articulistes i tertulians, intel·lectuals, parlaments, jo vaig estar fa pocs dies en el Parlament Britànic, a Westminster, no? A Westminster ja ha creat un grup de treball per fer un seguiment específicament del tema català. I estem parlant de la democràcia probablement més antiga del món, l'anglesa, no? El Parlament danès fa poc doncs, va reunir una sèrie de diputats que es van pronunciar clarament a favor d'una solució política i no judicial en el tema català, no? Hi ha molta gent a Europa que s'ha expressat en aquests termes. El president de la Comissió Europea, en Juncker, quan li pregunten l'altre dia què passaria si es fa el referèndum, al final... Una petita relliscada fins i tot. Sí, però al final acaba dient, escolti'm, el resultat del referèndum s'ha de respectar. Ara després li diuen, escolta'm, tu, això no es pot dir, no? I aleshores intenta posar una mica d'aigua al vi. Però el primer impuls que li surt és un referèndum, si la gent va votar ordenadament, doncs s'ha de respectar, perquè és la democràcia. Clar, jo mirar des de la perspectiva d'aquesta vulneració dels drets humans que alguns han posat sobre la taula, entre els quals algun dels observadors internacionals que hi ha en aquest moment sí. a Catalunya fent el seguiment, no? I això és una vulneració, sí, sí, és una vulneració de la Carta dels evident, Drets Humans. No? I és evident que trobem a faltar un posicionament més enèrgic per part de determinades institucions europees, que jo crec que es mouen més per interessos respecte a l'estat espanyol i per sentit d'autoprotecció, algunes d'elles, en els seus propis països, que no pas per allò que són els valors europeus fonamentals, que estan recollits, per cert, en les normes europees, en la llei europea. En definitiva, quan ens diuen us esteu saltant la llei, no ens estem saltant la llei. El que estem defensant, que és democràcia directa, vot, dret de participació, llibertat d'expressió, llibertat de manifestació, són drets fonamentals, fins i tot drets humans, que estan recollits a tota la legislació europea. Per tant, com s'entén que hi hagi aquesta impassibilitat davant de tot això? Pels interessos. Sí, per tant, aquesta és l'Europa que alguns... Doncs, esclar, desgraciadament aquesta és l'Europa que s'ha anat configurant un dels motius pels quals ja, segurament hi ha molta gent que s'ha allunyat d'aquest projecte europeu en aquest moment és com a conseqüència de veure que al final hi ha més interessos que no pas valors, no? I això jo crec que allunya determinada gent, no? Ara, no perdem l'esperança tampoc de que en algun moment a Europa es produeixi un gir. Jo crec que nosaltres també els catalans hem de demostrar l'1 d'octubre que això ens ho creiem prou. I a Europa han de rebre un missatge clar en aquest sentit. I quan vegin que el missatge és molt clar, probablement tindran una actitud també diferent. Quan el faran aquest missatge? L'endemà? Després de veure els resultats? No parlava del missatge dels polítics o dels governants. Jo parlava del missatge de la gent. És a dir, si Europa rep el missatge de, malgrat les enormes dificultats i els obstacles immensos que els hi han posat. Aquesta gent han sortit de casa i han anat en els col·legis i han fet tot el possible per votar, o han votat, si aquest missatge a Europa el rep amb netedat, amb claretat, amb contundència, doncs, escolti'm, el 2 d'octubre tindrem més aliats per pressionar l'estat espanyol perquè es posi en el carril del respecte, de la negociació, del diàleg, del pacte, etcètera, etcètera, no? Si nosaltres el dia 1 d'octubre demostrem a Europa i al món que no ens ho acabem de creure del tot i que som alguns que ens ho creiem molt però que no som prous, doncs el missatge que rebran és un missatge de mira, n'hi ha uns quants que s'ho creuen però no n'hi ha prous. Per tant, en certa manera, si fem allò un exercici d'empatia, es pot comprendre l'actitud actual d'Europa a l'espera de veure què passa el dia 1 d'octubre i en tot cas l'endemà reflexionarem sobre... A veure, la pots entendre però no la pots compartir. Jo l'entenc perquè conec doncs, aquest món dels interessos que hi ha a nivell d'estats, no? I en aquest sentit ho entenc, però no ho comparteixo. No ho comparteixo perquè jo crec que ara Europa, precisament per rehabilitar el seu projecte democràtic i per apropar-se més a la gent, podria fer servir l'exemple català per dir, mireu, quan passen aquestes coses, a Europa ho tenim clar. Estem amb aquells que defensen els drets fonamentals. Estem amb aquells que defensen la democràcia. Estem amb aquells que defensen la llibertat d'expressió. Estem amb aquells que defensen la llibertat de participació i pressionem en aquells que neguen tot això. I els hi demanem en aquells que neguen tot això que s'asseguin amb aquells que demanen tot això. Tindrien ara una bona ocasió per fer servir el tema català com un exemple dels valors europeus, dels bons valors europeus. I fins que hi són a Europa aquests valors, però no es defensen amb prou energia. Deia, fins a quin punt el pes econòmic que té Catalunya dins l'estat espanyol pot ser determinant perquè Europa s'acabi posicionant cap un costat o cap un altre, o prengui una postura o prengui una altra? És un dels elements més importants. És un dels elements més importants de tots.
És evident que l'economia catalana no és una economia qualsevol. La riquesa que crea Catalunya cada any és superior a la de Portugal. Ara hi ha un portuguès que és el secretari general de Nacions Unides, que en el seu moment va ser el president de la Comissió Europea. I ara hi ha un luxemburguès, que són 400.000 persones en allà, que presideix la Comissió Europea. Clar, aquí hi ha 7 milions i mig de persones, però produïm més que Portugal, produïm més que Grècia, produïm una mica més que Finlàndia, una mica menys que Dinamarca. Nosaltres podem ser un actor econòmic important, som un actor econòmic important. Ara som un actor econòmic amb els peus i les mans lligades. Si ens deslliguéssim d'aquestes amarres i quedéssim lliures realment i poguéssim administrar els nostres recursos i prendre les nostres decisions, l'economia catalana encara s'enlairaria més. I això potser alguns el que no volen. Però a nosaltres ens interessa com a gent del país. I ara no parlo dels independentistes, parlo del conjunt del poble de Catalunya. No? Ja que parlem d'economia, hi ha algunes entitats financeres amb seu a Catalunya i catalanes que aquests dies poc o molt es pronuncien o van agafant una mena de posicionament sobre el que pot passar, no?, amb una certa perspectiva. Sense dir noms i sense dir estratègies, però vostè com ho rep tot això? És a dir, veure que hi ha aquestes entitats financeres amb les quals vostès hi han confiat des de fa molts i molts anys i que hi han treballat, que prenguin aquests posicionaments? Bueno, escolteu, els pren tothom que està pressionat, els preneu tots. És a dir, l'estat espanyol us està pressionant a tots. Preocupa? Mitjans de comunicació, empreses que treballen per la Generalitat, alcaldes i alcaldesses, entitats financeres, us està pressionant a tots. Per tant, és normal que aquell que està pressionat es defensi. Ara, si en lloc de parlar d'empreses, bancs, caixes, mitjans de comunicació, empreses subministradores, si en lloc de parlar d'això parlem de persones, que són les que voten, les empreses no voten el dia 1 d'octubre. Poseu-li qualsevol nom a una empresa, no vota l'empresa, voten les persones que poden treballar en aquella empresa. Doncs, si ens mirem a nivell de persones, oblidem-nos per un moment d'aquestes empreses. Mirem les persones, i les persones són les que poden canviar el signe dels temps. I els poden canviar i poden guanyar aquest pols a l'estat espanyol, aquest estat espanyol agressor i que pressiona tothom, també en les entitats financeres, els hi podem guanyar el pols a les urnes. I això és l'única cosa que no ens poden aturar. El més ho poden aturar o ho intenten aturar tot. Clar, sí, no? tancant l'aixeta dels diners, és clar, allò que dèiem abans. No? Però per fer tot això que està passant... Com poden evitar que uns quants milions de persones l'1 d'octubre surtin de casa? Això és una opinió de cadascú i cadascú prendrà la seva decisió. De cadascú, però jo estava pensant, ara que parlem dels diners, i abans dèiem que l'estat espanyol ha tancat l'aixeta per controlar qualsevol euro que surti de les comptes de la Generalitat, clar, algú pensa, doncs tot això costa diners. Algú havia dit que tot el referèndum estava finançat per agents externs. És cert que hi ha cert en tot això? Es pot confirmar que realment hi ha algú de l'exterior que ens ajuda? Doncs jo no li puc dir. Ja m'ho pensava, no li puc dir, però l'he de preguntar. Vostè m'ho ha de preguntar, però jo no li puc dir, i no tant perquè no ho vulgui dir, és que jo no ho he volgut saber, sincerament, perquè crec que això forma part, doncs, de l'estratègia i de l'autonomia del govern de la Generalitat. Hi ha coses que és millor no saber-les. Però entendria que fos perquè així. Perquè si les sap massa gent, s'acaben coneixent. I la millor manera que no les sàpiguen és que no les conegui gaire gent. Això seria com preguntar-li si depengués de vostè on amagaria les urnes i les paperetes, no? Que no li preguntaré perquè no m'ho respondrà, però Evident. Entendria que des de fora ens ajudessin? A veure, des de fora i des de dintre. Jo entendria que ens ajudessin des de fora i des de dintre. És gent que no se significarà mai i que en un moment determinat, quan veu el que està passant i veu el que ens estem jugant, doncs simplement pot ajudar una mica. I aquí pot haver-hi països, entitats financeres... Països sencers no. No ens enganyem. Països sencers no hi són, i entitats financeres tampoc. Aquí hi ha més persones particulars que no pas entitats financeres o països. Els països, com els deia abans, no? Els països sobretot es mouen, doncs, per interessos, no? I quan els països vegin que el procés català és irreversible i que agradi més o agradi menys, es trobaran en un futur estat català, s'hi posaran bé, perquè protegiran els seus interessos per posar-s'hi bé. Qui és que s'hi posarà bé, president? Ara, mentre no tinguin del tot clar que l'estat català existirà, doncs neden i guarden la roba, no? I esperen a veure què fem nosaltres. Qui és que s'hi posaria bé per fer-nos costat? De països? Sí. Home, i jo crec que gairebé tots els països europeus s'hi arriben a la conclusió de que el tema català és un tema irreversible. I altres països del món també. Llavors ens demanaran garanties d'un munt de coses. No ens sortirà tampoc, que no farem el que voldrem sense més. Si tu vols formar part del club dels estats,
has de seguir totes unes regles, unes normes, unes pautes de conducta, etc, etc. Ara, si tu segueixes això i ets un actor fiable en l'escena internacional, doncs t'acaben reconeixent. Fixeu-vos el que ha passat en els darrers, posem 30-40 anys. Quants països nous han aparegut? D'aquells que deien que no hi serien mai perquè ningú mai els hi donaria suport. I n'hi ha un munt, i gairebé tots són petits, per cert. Petits o mitjans, com seria el tema de Catalunya. No? Molts d'aquests països han vingut després de referèndums, molts d'aquests estats. Alguns d'aquests referèndums no estaven pactats amb els estats i han acabat reconeixent igualment aquests propis estats. No? Què vull dir amb això? Que al final la càrrega de la prova la tenim nosaltres, hem de demostrar que molta gent està disposada a defensar la democràcia, votin sí, votin no, hem de demostrar que estem disposats a plantar cara davant d'un estat agressor i intolerant, i hem de demostrar que dintre de la gent que vagi a votar hi ha una majoria clara que vol un estat per Catalunya i, per tant, que vota que sí. Suposo que els telespectadors s'han fixat que durant tota l'entrevista hem tingut un llibre aquí sobre la taula que es diu La voluntat del poble. Vostè se'n recorda molt bé perquè és un recull de fotografies de l'any 2012, me'n recordo, de les eleccions d'aquest moment. Unes eleccions que ho van canviar absolutament tot. Sí, senyor. Quan veu tot això en perspectiva, que tampoc ha passat tant de temps, no, 5 anys. Fet, ha passat molt poc temps, com se sent? Perquè ja veu un tema arribat, eh? Déu-n'hi-do. Això ho va fer vostè. No, home, no, jo no ho he fet. Jo no, he ajudat lidera, a fer-ho. Com a mínim ho va liderar. Jo he ajudat a fer-ho. Jo, si alguna cosa vaig intentar fer bé, va ser quan vaig detectar que hi havia totes les portes tancades a l'estat espanyol per progressar des d'un punt de vista de la nostra autonomia. Pacte fiscal inclòs, que ens van dir que no. Estatut enfonsat. Pacte fiscal, que no. I vaig veure doncs, que hi havia uns quants milions de persones a Catalunya que ens estaven demanant en els seus representants, en els que ens havien votat, ens deien, escolteu, canvieu el projecte. No ens seguim entestant i entossudint en negociar l'autonomia a Madrid, perquè això té el recorregut que té. Canviem de projecte, anem a ser un país normal. Fem de Catalunya una Dinamarca o una Àustria mediterrània. Ens deien això, poc o molt. No? Doncs jo vaig intentar escoltar tota aquesta gent, vaig detectar que això venia de l'arrel del poble, de l'arrel de la gent, de la població, i vaig posar-m'hi al davant doncs, des d'un punt de vista de lideratge institucional i vaig intentar amb tota la modèstia prendre, però també amb tota la determinació, prendre totes les decisions que calia en cada moment per intentar que aquest procés anés endavant. Fins a les últimes conseqüències, fins i tot per mi, perquè per tot el que va passar en aquells anys, doncs amb uns quants ens han perseguit, per tot el que va passar aquells anys, uns quants ens volen treure els estalvis i ens volen arruïnar, i per tot el que va passar aquells anys i per algunes coses que han passat a casa nostra, doncs dintre del país, doncs vam haver de prendre algunes decisions individuals dures, com fins i tot marxar de les institucions, perquè tot això tingués camí. No? Bé, jo tot això ho he procurat fer, no? I no me'n penedeixo, perquè crec que totes aquestes pantalles, totes aquestes etapes, ens han portat poc o molt doncs, en el punt que estem. Però la part més determinant del que ha passat en aquest país és que aquelles enormes mobilitzacions del setembre de l'any 2012 han continuat fins ara. Aquesta és la part més determinant. Perquè per molt que haguéssim actuat els polítics o els líders prenent decisions fins i tot arriscades, si no hi hagués aquesta base de molta gent que s'ho creu, tot això no hauria arribat en el punt que està. Si el deixessin tornar, i jo ho dic així, tornaria? Doncs, miri, la veritat és que jo per tornar en una posició ara, diguem-ne, executiva, no? De fer-me càrrec d'un govern amb tot el que això significa, jo ara no. Jo crec que això ja ho he fet, ho vaig fer com a conseller durant 8 anys, ho vaig fer després com a cap de l'oposició durant 7 anys amb els 2 tripartits, i ho vaig fer durant 5 anys com a president del país. Per tant, jo, aquesta posició ja més executiva, jo crec que ja l'he feta. No? Si en el futur hi ha un estat català i es pensa doncs, en àmbits més representatius, no? De gent que pugui doncs, fer més d'arbitratge, que pugui més fer una representació internacional del país, de l'estat català, etc., doncs jo crec que aquí puc ajudar. No? Amb l'altre... M'ha deixat la porta oberta, eh? M'ha deixat la porta oberta. Però fixi's, però no en el terreny de dirigir un govern. Aquí, vaja, no se sap mai al 100% les coses, a la vida canvien, no? Igual que jo no vaig pensar en marxar en el moment en què vaig fer el pas al costat, doncs ara tampoc penso en tornar, però aleshores el vaig fer. Per tant, no pots dir
amb tota la rotunditat de cap manera, jo no dic això, però en circumstàncies mínimament normals jo no he de tornar a cap posició governamental o a cap posició, diguem-ne, executiva, en condicions mínimament normals. Ara, en àmbits més de relació internacional, de representació del país, de l'Estat català, si l'acabem construint com jo espero i confio, doncs aquí doncs, ja veurem. No hi tinc una idea predeterminada, si no passa, no passa res, i si passa, doncs ja es veurà en el seu moment si té sentit o no. Senyor Mas, gràcies per acollir-nos avui a casa seva, al Palau Robert a Barcelona. Que és casa vostra. Moltes gràcies, igualment li dic, el dia que es pugui desplaçar l'esperem a Olot una altra vegada. Molt bé, gràcies. Sort i encert. I molta sort. Gràcies. Igualment. Gràcies també per seguir-nos des de casa en aquest primer programa. Ens atem la 12a temporada del Pros i Contres, que esperem que puguem continuar, ens deixin continuar encara fins al mes de juny. Tornem la setmana vinent entrevistant a periodistes europeus que ens ajudaran a tenir una perspectiva diferent de la jugada, en aquest cas és el món del periodisme, i que ens explicaran molts detalls del que ara estàvem apuntant amb el president Artur Mas. Fins la setmana que ve. Que vagi bé, adéu-siau.